i us donem la benvinguda des del Consell a aquesta sessió de formació avui de luxe. Des del Consell ja sabeu que tenim l'activitat esportiva aturada, però estem fent altres coses que sí que podem fer. Estem entrant a les classes d'educació física, en propostes esportives i ens estem focalitzant molt en la proposta de formació, oferint aquestes sessions online i oferint també tots els cursos oficials de CIATE per ser inscrits al Registre Oficial de Professionals de l'Esport de Catalunya. Avui tenim una sessió que m'agrada molt presentar i vull agrair al Joan Carles Borriel que s'hagi oferit a fer-la, que és les extraescolars 2.0. 2.0 perquè ha estat una adaptació, ara us ho explicarà el Joan Carles, en temps de pandèmia, com han aconseguit a la seva escola, respectant les normatives, no deixar de fer activitat esportiva. I ens sembla que més enllà d'aquesta experiència té moltes coses positives, però més enllà de que sigui utilitzada en època de restriccions, potser ha arribat per quedar-se, però tot això, si de cas, ens ho explicarà el Joan Carles. El Joan Carles Borriel no sé si calen masses presentacions, Joan Carles, en tot cas, 2 línies, és doctor de la Universitat de Barcelona, professor de l'INEF Barcelona entre els anys 82 i 2020, va ser director de l'INEF del 92 al 96 i també de l'INEF Barcelona i de l'INEF Catalunya entre els anys 2000 i 2004. Actualment és membre de la Comissió d'Extraescolars de l'Escola del Mar, pare de 4 fills, un valent, i el més petit d'ells és alumne de l'escola, oi? Exacte. Joan Carles, quan vulguis, endavant. Molt bé. Doncs, en primer lloc, jo també us vull agrair en una doble vessant. D'una banda, en nom de l'Escola del Mar, que ens hagueu convidat a explicar la nostra experiència, i després, en tot cas, la situaré exactament amb el que vindré a parlar. Després també des d'una perspectiva personal, perquè com si us heu fixat, hem dit que professor de l'INEF entre el 82 i el 2020, com que estem ja a punt d'arribar al 2021, ja podeu suposar que no fa gaire que m'he jubilat. I per tant, doncs, tenir l'oportunitat de tornar a donar una sessió, doncs també és un al·licient per mi. Doncs, tot i que, clar, no estic acostumat ja a aquest format de sessions, sinó a les sessions presencials, però farem el que podrem en aquest sentit. Joan Carles, disculpa'm un segon, que és que m'he oblidat de donar unes indicacions tècniques al principi, i és dir-vos a tots els que esteu connectats, us ho dèiem en el correu electrònic, on us hem enviat el link d'accés, que la sessió s'està gravant. Si algú de vosaltres vol mantenir la privacitat, sisplau, tanqueu les càmeres, però deixarem la sessió gravada. De la mateixa manera us demanem que tinguem els micros tancats i si voleu intervenir al final de la sessió, doncs sempre podeu fer servir el xat o fer servir la icona d'aixecar la mà i us donarem pas. És això, moltes gràcies. Molt bé, doncs algunes qüestions prèvies, després d'aquest agraïment, algunes qüestions prèvies també abans de començar a xerrar. Una és delimitar una mica el contingut. És a dir, en el moment en el que la Sònia contacta amb mi per dir, escolta, seria interessant que expliquessis això de Covi Sport, l'experiència aquesta que heu tingut a l'escola. Clar, vam valorar que probablement quan toqués fer aquesta xerrada la situació hauria canviat. I aleshores hem ampliat una mica la perspectiva de la xerrada. És a dir, que parlarem també d'aquesta experiència, però a la vegada parlarem també de la pròpia organització de les extraescolars de l'Escola del Mar. I això em porta al tercer punt, podríem dir, de la introducció, que és que tant l'experiència com el sistema d'organització de les extraescolars de l'Escola del Mar no pretén ser res més que això, que una experiència. Una experiència a compartir amb tots vosaltres i una experiència a la que, a partir del que us pugui explicar, poden haver-hi coses que us poden interessar i en el debat poden haver-hi coses que ens poden interessar moltíssim a l'Escola del Mar. Aprofito també per resituar una miqueta la darrera part del meu currículum que ha dit la Sònia, que és per què estic a la Comissió d'Extraescolars? Doncs perquè tinc un fill petit i aquest fill petit fa 5 anys va entrar a una escola meravellosa que després us situaré.
Dit tot això, us comento quines són les dues idees principals que m'he plantejat que siguessin la columna vertebral de la xerrada. Una xerrada que crec que hi ha moltíssima informació, me n'he saltat molta també, i si veig que la cosa s'allarga la retallaré, perquè la possibilitat de debatre, comentar i compartir és també un objectiu important de la xerrada. Però jo us deia que hi ha dues idees principals. La primera idea és que crec que és molt important donar un sentit estratègic a les activitats extraescolars. I aquest sentit estratègic cal posar-lo al servei del projecte educatiu que tingui una escola. I aquesta idea de projecte educatiu és molt àmplia, perquè la idea de projecte educatiu vol dir des de la perspectiva no només educativa, diguem-ne, acadèmica, sinó de la perspectiva de la comunitat educativa. Per tant, del territori, de la història, del propi recorregut que tingui l'escola en concret on estiguem treballant o on estiguem desenvolupant una tasca. Aquesta és la primera idea, aquesta visió estratègica de les activitats extraescolars. I la segona idea és que davant de situacions extraordinàries cal també una actitud extraordinària per posar-la al servei d'aquesta visió estratègica. I aquesta situació extraordinària que ens va passar a tots a primers de novembre, doncs aleshores representa que és important saber reaccionar i saber reaccionar ràpidament davant d'aquestes situacions de perill i saber reaccionar des d'una perspectiva proactiva i des d'una perspectiva d'aquella paraula que està tan de moda que em costa molt de dir, que és la resiliència, és a dir, d'aprofitar les oportunitats dels conflictes per treure'n un profit positiu en aquest sentit. Per tant, aquestes serien les dues idees que intentaré exposar-vos en la meva xerrada. I l'estructura de la meva xerrada doncs anirà en aquest sentit. Estarà estructurada per la manera que ara us ensenyaré compartint el PowerPoint que m'he preparat. Es veu bé la pantalla, però no ara millor, Ara està en la fase d'exposició. Sí, Sònia, m'ho pots confirmar? Sí, pantalla completa. Val. Per tant, fins i tot vam parlar amb el Consell, en aquest cas amb la Clara, que vam estar afinant una miqueta més, potser si estàvem a temps de canviar aquest títol d'Extraescolars 2.0, que estava molt basat en la segona part de la xerrada que us diré, per donar-li una mica més d'amplitud, però ja estava, la informació ja estava en marxa i vam decidir tirar endavant amb aquest títol, que forma part de la segona part de la idea o de la segona idea que us he comentat. Doncs bé, el contingut serà aquest. Primer us situaré en el context en el qual es desenvolupa aquesta experiència d'activitats extraescolars i aquesta experiència de Covi Esport com una cosa inesperada que hem hagut d'organitzar. I al final deixarem aquest temps per les preguntes, l'intercanvi d'opinions i de debat. Aleshores, anem a l'Escola del Mar. I permeteu-me que aquí, clar, cadascú ha de plantejar-se que en funció de la seva escola, veure què és allò que li crida més l'atenció de la seva escola. Clar, quan jo fa 5 anys el meu fill tenia 3 i vaig entrar a l'Escola del Mar, vaig quedar meravellat de l'escola, però de la història de l'escola. I em vaig començar a interessar per què hi havia al darrere d'aquesta escola. I no la coneixia i en la investigació vaig veure que, no sé si vosaltres n'heu sentit parlar, l'Escola del Mar era una escola històrica fundada pel pedagog Pere Vergés i que es va fer a la Barceloneta, aquí la veureu ubicada, amb una perspectiva molt revolucionària en l'època. Una perspectiva en la qual es plantejava que l'escola havia de desenvolupar sobretot
la sensibilitat i l'esperit crític de l'alumnat i que, a més, havia de gaudir del lloc on estava ubicada i les activitats físiques i en el medi natural, en aquest cas a la platja, per tant, l'activitat física i la salut estaven completament lligades amb la part històrica i troncal d'aquesta escola. Hi havia altres aspectes que em van cridar molt l'atenció. Aquí només us en poso un parell, de que l'escola tenia un lema que es continua mantenint i que a l'Escola del Mar s'ensenya a pensar, a sentir i a estimar. I aquesta és una filosofia educativa que és el nucli principal de la visió de l'escola. Altres coses que també em van cridar l'atenció en el seu moment és que els nens, ja en aquell moment, i continua gairebé 100 anys més tard, perquè farà 100 anys el 2022, que els nens s'organitzen per colors i aleshores tota l'organització de l'escola està estructurada amb aquests colors. Tot el que són aspectes esportius, tot el que són aspectes culturals, tot el que són aspectes d'organització interna, tot el que són aspectes de delegats, d'assemblees, tota l'organització interna està basada en els colors blau, verd i blanc que representen els colors del mar i del cel a l'Escola del Mar. Doncs bé, jo em vaig quedar impressionat, vaig buscar més informació, veieu aquí algunes imatges de l'antiga Escola del Mar, i l'Escola del Mar va ser bombardejada el 1938 i va ser destruïda completament. Aleshores, davant d'aquesta situació, hi ha una escola municipal, l'Ajuntament li va buscar un nou espai. Primer, entre 1938 i 1948, va estar a Montjuïc, un edifici molt bonic de la muntanya. Aquest edifici es va fer petit i aleshores es va trobar un altre al districte d'Horta-Guinardó. Una antiga torre que l'Ajuntament va comprar i que aleshores li va donar, li va oferir, li va deixar perquè l'utilitzés l'Escola del Mar. Aquesta torre, ara tenim aquesta visió, clar, també a mi d'entrada em va sorprendre la idea de dir com és que es diu l'Escola del Mar i està situada al cantó del Parc del Guinardó, no? I per una banda, doncs, vaig conèixer la història i li vaig trobar el sentit. I l'altra també és que des d'aquí es veia el mar d'una manera preciosa, també, no? La qual cosa, no tens el mar, però tens també, i això era un aspecte lligat amb la salut, en el moment que es va desplaçar a la part alta de la ciutat, de que l'aire d'allà era molt més pur en aquella època. I ara esperem que una miqueta més també. Doncs bé, seguint amb aquesta visió històrica i després, en tot cas, us plantejaré per què l'explico, doncs vaig continuar buscant imatges, imatges que em situessin a l'escola. Això són imatges dels anys 60, on es poden veure a l'esquerra els nens entrant a l'escola, a la dreta una cursa de banderes, que són carreres de relleus per aquests colors verd, blanc i blau, la presència de les activitats escèniques, la dansa, la música, el treball plàstic, el treball creatiu, tot això forma part de l'ADN de l'escola. I ara a veure si al moment de saltar no es tornen a posar en marxa, que sí, es tornen a posar en marxa, ara ja no, i el dia que vaig entrar per primer cop a l'escola, doncs em vaig trobar, perdoneu, tiro enrere un moment, em vaig trobar coses com aquestes, que només faig una retallada. Això és el teatre de l'escola amb pintures fetes pels alumnes de l'escola als anys 60-70. Allà ara, no sé si us heu tingut temps de veure, ara desapareix per la dreta, un teatre de titelles que és com una casa museu, no? I tot això a mi em va impressionar. Molt bé. Doncs, un cop vaig estar impressionat, vaig decidir participar una miqueta més de la vida de l'escola i amb la meva trajectòria professional, on millor podia
intentar col·laborar era amb les activitats extraescolars de l'escola. I aquí, permeteu que faci com un petit parèntesi, serà l'únic parèntesi teòric que em plantejaré, que fins i tot és una reflexió feta a l'inici, però també després modelada una miqueta amb el pas dels anys, on jo al llarg de la meva trajectòria com a professor de l'INEF m'ha interessat sempre tot el tema de la gestió des d'una visió sistèmica. I aleshores vaig intentar plasmar en el que ara us ensenyaré aquesta visió en el que serien les activitats extraescolars. Segur que reconeixeu, tots els que esteu dins d'aquest món, les característiques d'aquest sistema. Jo quan vaig començar a preocupar-me, a interessar-me per les activitats escolars, doncs primer és dir, què hi ha aquí? Qui forma part de les activitats extraescolars? Doncs per una banda l'escola, amb l'equip docent, el consell escolar com a màxim organisme, estan les famílies. Aleshores vaig fer el procés d'identificació i de canvi de denominació de les AMPAs a les AFAs, ja per adequar-nos a la situació social familiar més actual. Vaig veure que hi havia una comissió d'extraescolars i aquí m'hi vaig posar. I en aquesta comissió d'extraescolars, tots després veureu què és el que, entre els que en formaven part, vam començar a desenvolupar. Clar, des d'un marc de dir, a veure, quines són les finalitats de les activitats escolars? Doncs són diverses. I en funció de les realitats, doncs algunes tindran més pes que altres a l'escola, però ningú dubta que hi ha finalitats educatives en sentit molt ampli, que podrien englobar totes les altres, si voleu, però si ho fem en un sentit més estricte, podríem dir educativa, en la idea de complementar tota la part educativa de la pròpia escola. I aquesta seria una possible visió. Una altra finalitat és esportiva, la idea de fer un procés d'iniciació a la pràctica esportiva per part dels infants. Una finalitat social, generar la cohesió entre els mateixos nens, el treball entre nens de diferents edats, diferents característiques, etc. Aprofitar també les activitats extraescolars per treballar aquesta funció social. I, evidentment, la finalitat familiar, que entre els aspectes fonamentals, hi ha vegades que es diu de manera, podríem dir, gairebé despectiva, que facin funció de pàrquing i que potser hi ha famílies que només els interessa aquesta visió de pàrquing, però no podem negar que és una necessitat de moltíssimes famílies, per no dir de totes, perquè la conciliació laboral pugui ser factible. Per tant, podríem dir que aquestes podrien ser les finalitats. Després li podeu afegir tot allò que creieu que es pot afegir. I d'entrada, el que vèiem era que les activitats extraescolars les podíem dividir entre les activitats esportives i les no esportives, i això va permetre també establir una proposta i un model. Després, un altre dels elements d'aquest sistema són els proveïdors, és a dir, les entitats, empreses, etc., que aporten el monitoratge per desenvolupar les activitats extraescolars. I aquí la figura d'una persona que faci la coordinació, que pot ser que la porti el proveïdor, pot ser que sigui contractada per la pròpia escola, per la comissió d'extraescolars, per algú altre exterior. En aquest cas, jo us ensenyo aquesta perspectiva, però pot tenir diverses. Hi ha una altra cosa que sí que plantejo en el sistema, que probablement no està prou analitzat ni prou desenvolupat, ni se li treu suficientment suc, que són els centres de formació. Els centres de formació i, per tant, tots aquells que permeten que els monitors, els tècnics, els professionals que actuen a les activitats extraescolars, ja siguin esportives o no esportives, doncs, les activitats extraescolars poden intentar establir uns vincles més grans amb els centres de formació per la selecció d'aquests monitors. I després hi ha estructures públiques o pseudopúbliques. En aquest cas, els consells esportius a Barcelona Ciutat, el CEP, per l'organització de les competicions, per la formació, per altres aspectes, com ara el que estem fent aquí, en el cas de Sabadell. Després, l'Ajuntament i la Generalitat. L'Ajuntament per
tot el tema de beques, fonamentalment, i la Generalitat amb el Consell Català de l'Esport i el Pla Català de l'Esport, etc. I darrerament, amb tot el tema del Covid, el Departament d'Educació, el Departament de Salut, etc. Per tant, aquest esquema ja us el deixo aquí perquè pot servir per debatre, per teoritzar, pel que vulgueu. I me'n vaig ja a la realitat de les activitats extraescolars de l'Escola del Mar. En el moment en el que m'incorporo a la comissió d'extraescolars de l'escola, hi ha una situació que, per una banda, és molt positiva, que és el nivell de participació dels nens i nenes de l'escola és molt alt. Gairebé està al 60 i pico, 70% de participació. El que li notava a faltar, el que probablement no hi havia, és allò que us he dit com la primera idea, és a dir, un nord, una visió estratègica, alguna que li doni continuïtat. Per què això? Perquè moltes de les activitats que estaven dins de l'oferta havien nascut per iniciatives sueltes. És a dir, algun pare, alguna mare diu seria interessant fer el que sigui. Estupendo, doncs fem-ho. I així s'havia anat amb els anys emplenant la graella d'activitats. Tot i valorant molt positivament aquesta participació i valorant molt positivament les activitats que es feien, doncs vam decidir donar-li aquesta visió, aquest sentit. I aleshores ho vam plantejar, ho vam estar dissenyant durant els finals del 15-16 per posar-ho en marxa el projecte en el curs 2016-2017. I aquest projecte tenia en compte tot el que us he explicat abans de la història de l'Escola del Mar, de la visió de l'Escola del Mar, de les prioritats de l'Escola del Mar, i crèiem que era important que l'oferta d'activitats esportives que ja existia, ordenar-la i posar-la al servei del que podria ser una idea de tot el que no era esportiu estaria orientat cap a la visió artística i l'esportiu cap a la visió esportiva. Clar, no dèiem escola artística i escola esportiva, n'érem molt conscients que amb una hora a la setmana de futbol o de judo o de música, el que fèiem era iniciar, sensibilitzar, etc. I aquest era el paper que havia de fer l'escola. No podíem desenvolupar activitats o creure que podíem desenvolupar activitats més grans que correspon a altres sistemes. I hi havia alguna cosa que no ens acabava d'encaixar gairebé, i amb això sí que crèiem que li podíem dir que l'oferta d'activitats extraescolars estava al servei d'una escola on les activitats escèniques eren importants i que tant l'esport com la música, la dansa, etc., permetien aquesta visió de que el nen en moments determinats ocupava un escenari i desenvolupava una activitat que era vista i reconeguda i aplaudida per les famílies, pels docents, etc. Per tant, aquesta visió sí que ens semblava que li donava coherència. I aquí ens trobàvem que hi havia una oferta que feia uns quants anys que existia, que era l'oferta d'anglès, molt constant, com a activitat extraescolar a moltes escoles, però que, clar, ens trobàvem sempre amb la història de dir és que les famílies estan dient que el nivell d'anglès que s'està donant aquí no és el bo, etc. I les expectatives generades eren com molt grans, com si haguéssim de fer una acadèmia d'anglès. Vam dir, no, bé, anem a canviar aquesta perspectiva. I des d'aquesta òptica, l'anglès deixarà d'oferir-se com a una oferta que es dirà anglès i el que farem serà convertir-la en una llengua vehicular d'algunes activitats. I el que proposarem serà que algunes activitats es facin en anglès, amb el model Speak and Play, que a més fugíem del plantejament que s'hagués d'ensenyar anglès, sinó que l'anglès era utilitzat mentre es feies una activitat. I això canviava també el model organitzatiu. Aleshores, a partir d'aquí, d'aquesta primera visió de que les activitats extraescolars s'havien de posar al servei
d'aquesta visió de l'escola, vam començar a estructurar alguns altres apartats més concrets. Un, era molt important que el que féssim estigués en connexió amb l'escola. Això vol dir fonamentalment amb tot el que es fes amb la visió artística, la visió de l'educació física, la programació d'anglès i intentéssim treballar de manera el més conjunta possible amb l'escola en aquest sentit. Sobretot, després faré valoracions del que ha anat, sobretot en el camp d'educació física hem tingut una connexió molt més important i la mestra d'educació física de l'escola forma part de la comissió d'extraescolars i una part molt activa. Un altre principi seria el prendre consciència d'aquesta relació amb l'entorn institucional. I en funció d'això, ja ho teníem, però vam plantejar que era molt important renovar-lo constantment, un projecte esportiu de centre lligat amb el Pla Català de l'Esport a l'escola i tenir en compte tot l'entorn pròpiament esportiu, el que abans hem comentat, el Consell Català, l'IBE, el CEP, el Consell d'Esport Escolar de Barcelona, i aprofitar aquest entorn institucional. Un tercer plantejament, i per nosaltres molt important perquè li donava una visió molt específica en el model, era intentar garantir la continuïtat de la nostra oferta amb el que anomenaven companys de viatge. Aquells proveïdors que abans us comentava havien de ser no només proveïdors, sinó que havíem d'intentar aconseguir que participessin de la idea de l'escola. Això què volia dir? Que si era possible, i que a més, a partir de que cada any que anéssim renovant l'oferta de la graella, doncs la nostra oferta, en aquest cas d'iniciació artística, es pogués fer amb centres que poguessin garantir que un cop iniciada l'activitat i a l'escola poguessin tenir continuïtat els nens i nenes que volguessin tenir continuïtat. Ja estàvem en aquell moment treballant en una escola de música, doncs per l'any següent ens vam plantejar contactar amb una escola de circ, vam intentar amb una escola de teatre, finalment no va sortir i vam estar amb una altra entitat que ja no té el concepte d'escola. Després, clar, jo us explicaré, aquest és el model teòric, després us diré quines són les coses que han funcionat o no, però aquesta era la idea. I la idea és important perquè et dona pautes i et dona criteris i t'estableix polítiques de com has de renovar l'oferta d'activitats extraescolars cada any. Sempre quan arriben famílies noves apareix, com és molt natural i molt obvi, interessos i motivacions molt diverses. I en el cas del que seria la iniciació esportiva, intentar lligar-ho sobretot amb els que formen part del sistema esportiu, amb els clubs esportius. En el nostre barri teníem el club de futbol martinenc, intentar lligar-ho amb el martinenc, però si hi havia d'altres, amb d'altres també. Per què? Doncs perquè si amb nosaltres s'iniciaven amb el bàsquet, amb el futbol o amb l'hoquei patins, poguessin tenir continuïtat aquí. L'altra idea, l'altre criteri estructural era fer una oferta que sigués variable i que pogués ser compatible. És a dir, que hi haguessin aquests principis. La graella havia de permetre que qualsevol infant pogués fer una activitat esportiva i una artística com a mínim. La qual cosa, això implicava que havíem de fer l'estructuració horària de manera de garantir això. I a més, que l'oferta sigués variada. En el cas de l'esport, que hi hagués oferta d'esport individual, d'esport col·lectiu, que hi hagués oferta de multiesportiva per les etapes inicials. És a dir, que tot això s'estructurés. Aquí podeu veure l'exemple de... Això ha canviat una mica aquest any, amb algun canvi, però podeu veure la graella on per sota podem veure que la graella de l'any passat no tinc la graella d'aquest any per projectar-la de la mateixa manera, però crec que respon perfectament a la idea. Veieu a dalt de la diapositiva fletxes que ens diuen que des d'aquí hi ha activitat física, des de la dreta hi ha activitat artística, que hi ha algunes activitats que són intermitges entre activitat artística i activitat física, el circ i el teatre, tal com havíem plantejat, i també vam decidir per fer una activitat tecnològica amb robòtica
i allò que no havíem aconseguit d'entrada fent amb el teatre, vam aconseguir amb una empresa que es dedica a fer formació a cinema i vam mantenir el cinema i després vam generar connexió amb teatre. Vam establir un altre principi, que és la mesura de lo possible, hem d'intentar que la comissió d'extraescolars també s'ampliï a intentar fer ofertes on hi hagi una participació familiar. I aquesta participació familiar van sortir diverses coses possibles a realitzar, algunes molt bones, com per exemple les curses d'orientació que ja oferia el CEP i per tant permetia la participació de tota la família. Van haver-hi activitats de Zumba, aquestes han variat, també amb allò de fitness, la coral, va haver-hi un intent de fer un grup de teatre. Aquesta era una mica la perspectiva per intentar treballar en aquesta visió de participació familiar. I l'últim criteri era tenir la visió constantment de treballar en coordinació i en xarxa territorial. Què volia dir això? Volia dir que a la mesura de lo possible, l'Escola del Mar estava situada aquí, teníem diverses escoles del barri, doncs intentar coordinar, intentar establir ofertes conjuntes, intentar establir que la graella, parlar-la abans i veure si podien haver-hi aprofitament també d'oferta i d'instal·lacions. I no només aquesta perspectiva d'escoles del barri, sinó amb una altra visió que era els instituts de referència de l'escola, que érem 2, intentar establir connexió, de manera que si al final nosaltres teníem a sisè un grup de nenes que els encantava el patinatge, doncs intentar veure que pogués garantir que tingués continuïtat en els instituts de referència si anaven a aquest institut de referència. I ara ve aquí. Què hem fet i què ens falta per fer? Doncs jo crec que vam fer molt. Hi ha aspectes també d'organització interna que vam dur a terme, que ara no els explico, perquè si no m'allargaria molt, però que si voleu en el després puc entrar-hi. Però què ens falta per fer? Molt encara també, molt. I ens falta molt per fer perquè després en tot cas ho podem valorar, perquè estem en una organització que parteix del voluntariat, estem en una organització que desenvolupar un projecte des d'aquesta perspectiva, d'aquesta visió estratègica i amb tots aquests criteris vol dir que es necessita moltíssima energia i continuïtat. I aleshores hi ha moments que s'ha diluït, en funció que ha baixat l'energia, s'ha diluït una mica el projecte, però en moments de crisi també ha servit per tornar a reprendre i tornar-li a buscar el sentit d'allò que vam establir com a model el curs 2015-2016. Bé, doncs, per acabar, només una perspectiva de quin és el nostre sistema organitzatiu. Ja ho hem vist abans amb l'esquema, però perquè quedés així clar, nosaltres hi ha la comissió d'extraescolars amb representants de l'AFA i de l'escola, hi ha una coordinadora, tenim aquests proveïdors i la perspectiva aquesta de dir tipologies de proveïdors. Empresa de serveis esportius, clubs esportius, escoles d'activitat artística i després altres empreses especialitzades en tema de cine, en tema de teatre i en tema de manualitats que vam posar en marxa el curs passat. Per tant, aquesta seria una mica la visió. Molt bé, fins aquí el que seria la primera part, és a dir, allò que comentava, la primera idea d'estar pensant en un projecte que li doni sentit a les activitats extraescolars per l'escola on estiguem col·laborant. La segona idea, la idea aquesta que arrel de la pandèmia nosaltres vam desenvolupar aquesta experiència i crec que el veritable valor d'aquesta experiència, jo ho deia els primers dies en què fèiem difusió de l'experiència, deia no ens hem inventat res, és a dir, ens han obligat a organitzar-nos en grups bombolla i hi havia escoles que ja ho estaven fets, organitzades, en grups bombolla des de l'inici, perquè clar, les escoles, quan parlem d'escoles, les escoles són molt diferents.
No és el mateix que estiguem parlant d'escola privada que d'escola pública, no és el mateix que estiguem parlant d'escola amb equipaments, d'escoles sense equipaments, no és el mateix parlar d'escoles d'una línia, d'escoles de 2 o d'escoles de 3. Per tant, això i, evidentment, i la ubicació on estan aquestes escoles i les característiques socioeconòmiques de les escoles. Per tant, les realitats són molt diverses. El veritable important o el resaltable d'aquesta experiència, jo crec, sincerament, que va ser la capacitat d'adaptar-se molt ràpidament. I aleshores això és el que intentaré explicar-vos en aquesta segona part i valorant molt aquesta idea de si tenim aquesta actitud positiva i posem l'energia, les coses són factibles i possibles. Aleshores, com va anar aquesta història? Tots la sabeu, no? El dia 1 de novembre surt aquesta resolució a la qual prohibeixen les activitats extraescolars fora de l'escola, per tant, les esportives, les musicals, totes, i plantegen que les activitats extraescolars només es poden fer en grups bombolla. Clar, quan surt aquesta problemàtica, nosaltres analitzem les conseqüències per a la nostra escola. Clar, veiem, d'entrada, ens està dient que no podem barrejar. Per tant, no es pot seguir oferint les activitats extraescolars de la mateixa manera. Tota la nostra oferta està barrejada. Sí? Següent aspecte. Alguns infants de la nostra escola que estan fent activitats físiques i d'altre tipus, però sobretot físiques, fora de l'escola, es queden sense oferta. La tercera cosa, dius, home, mirem un positiu ara. Si no tenen oferta, tindran més temps lliure. Sí? I afegim un altre element problemàtic, en aquest cas, que el podria haver posat abans, que la inexistència d'ofertes extraescolars genera un problema familiar. Què farem ara amb els nens en aquesta hora, que si el dilluns i el dijous estaven fent robòtica i d'allò, i futbol. I a més, amb un escenari que es diu, escolteu, això d'entrada serà només per 15 dies, però tothom deia, bueno. Això fa pinta que s'allargarà, vés a saber fins quan. I aleshores vam dir, reaccionem ràpidament, fem valoració de la situació. Clar, mentre durin aquestes condicions legals, què podem fer? D'entrada, allò que ja vam fer quan va haver-hi el confinament. Totes aquelles activitats que es puguin fer online, que ja van fer-se en el confinament, que va costar molt per fer música online o fer teatre online, doncs cinema online, doncs dic, això ja està, això ja els hi podem oferir que poden fer. Per tant, això no hi ha problema. Però clar, les activitats presencials, les activitats fonamentalment d'activitat física, només les podem fer en grup bombolla. Aleshores vam fer un procés primer, doncs, clar, primer hem de canviar, no les podem tenir obertes, I primer vam fer una valoració i dir, a veure, anem a mirar tota l'oferta que tenim, ostres, doncs potser a futbol, que n'hi ha molts, igual tenim 6 o 7 que poden fer un grup de bombolla. Van dir, però queda aquest i aquest i aquest que els has de dir que deixen de venir a futbol. Llavors, en principi a l'escola, no, de cap de les maneres, no s'exclou a ningú. No podem fer una proposta d'aquest tipus de que sálvese quien pueda i que, per tant, que alguns grups funcionin i altres, mira, quan puguem ja ho farem. No, hem de trobar una alternativa. Clar, amb totes aquestes condicions, el problema ens portava cap al tancament de les activitats. I vam dir, no volem. I aleshores vam fer una nova proposta. Vam dir, fem una nova proposta d'activitat extraescolar que serà provisional i d'entrada vam dir com si fos un casal esportiu, o sigui, ha de canviar l'estructura, ha de canviar la perspectiva, ha de canviar l'organització. I a més vam dir, busquem-li un nom. Un nom per què? Perquè s'identifiqui de manera molt clara que mentre això duri es farà això i que sigui molt fàcil plantejar que quan això ja no calgui, tornarem a les extraescolars. Però si ens tornen a confinar,
només caldrà dir, escolteu, famílies, tornem a posar en marxa Covia Esport. I, per tant, havíem de reforçar el nom i la imatge d'aquesta proposta. Llavors vam dir, vale, doncs, quines serien les característiques essencials d'això per començar-ho a muntar? Tot això us estic dient el cap de setmana previ a la primera setmana ja de confinament. Diu, vale, primer criteri, s'ofereixen a grups bombolla. Com ho podem fer? A veure, quants grups bombolla tenim? 15. Vale, doncs anem a veure, quants espais tenim? Ostres, si ho mires només activitat esportiva, tens la pista i el gimnàs. No, és que és un altre criteri, sí? Com a espai, es té tots els espais disponibles a l'aire lliure de l'escola. Heu vist la torre que tenim? Doncs s'aprofitarà el tros aquell del pati que li diem al bàsquet, el tros de les palmeres, el tros de no sé què, sí? I com que els grups, teòricament, ja seran més petits, perquè els nostres grups bombolles ja són més petits que per aquesta característica, doncs hi vam veure, bingo, tenim 15 espais. Tenim 15 espais i 15 grups. Si volem, podem fer una proposta, això ja de màxims, 15 de cada dia, un grup per un espai. Vam dir, un moment. El que veiem és que és possible. Ara ho acotarem. Següent criteri. No podem fer futbol, no podem fer patinatge, no podem fer... No podem fer això. La proposta serà poliesportiva i s'adaptarà als espais de pràctiques. I el quart criteri, el monitoratge. Hem de donar sortida de feina als monitors que ja tenim. I, a més, veureu que després, com que aquí no ho he posat i ara em ve a la memòria, també és un tema important, si teníem 18 monitors que feien diverses activitats esportives, com que vam organitzar un grup bombolla, vam acabar donant feina a 23. Per tant, l'experiència va ser molt rica en aquest sentit. Llavors vam dir, han de ser de les 3 entitats que ofereixen les activitats esportives. Aquest és el criteri. Els donem prioritat amb ells. Ara bé, els seleccionarem perquè voldrem aquells que se sàpiguen adaptar millor a aquesta visió poliesportiva i que facin una activitat divertida pels nanos des d'aquesta òptica. Ja teníem el disseny. Llavors vam dir, aspectes organitzatius a tenir en compte, senyors, que això tenim 15 dies per posar-ho, però una setmana només per organitzar-ho. Durant la primera setmana, aquesta primera del confinament, dissenyarem l'oferta i dissenyarem l'oferta. Aleshores, què hem de fer aquí? Hem de coordinar... Perdó, és que ara ho estava mirant jo aquí i tenia una cosa que, les vostres, la meva cara, la del Raül i d'algú més, que em tapava això, perquè era important i m'ho estava deixant. En la primera setmana què farem? Dissenyem l'oferta i la inscripció. Per què? Perquè es posi en marxa la següent. Aleshores, què hem de fer durant aquí? Hem de programar les activitats, hem de seleccionar el professorat, hem de decidir el preu d'inscripció, la distribució dels ingressos entre les empreses, hem de decidir, i per decidir el preu d'inscripció hem de decidir el cost que tindrà tot això. I després hem de veure que tot sigui possible amb aspectes logístics relacionats amb les entrades, les sortides, la neteja, tot això que sigui possible. Doncs bé, fet tot això, ve la setmana 1, que és aquesta la setmana de la preparació. I en aquesta setmana de la preparació, com comencem? Comencem amb el contacte i la negociació amb les entitats proveïdores. Heu vist que teníem empreses, clubs, fonamentalment empreses i clubs a l'hora de parlar, perquè els altres feien activitat online. Jo us diré que amb els clubs de seguida van dir estupendo, les empreses primer van dir, ostres, un moment, que poder no val la pena això posar-ho en marxa. No val la pena perquè si d'aquí una setmana d'això torna, escolteu, tens una alternativa perquè els monitors tinguin feina? Nosaltres te l'oferim. Ara bé, fem números. Evidentment, ha de resultar que puguem fer-ho, això. I vosaltres heu de fer un procés d'adaptació. Fem números conjuntament i en parlem. Aleshores, vam fer números. L'establiment del cost de cada grup i els preus d'inscripció, doncs ara no entretindré massa amb això, però si voleu després sí. Clar, què vam fer? Primer, vam fer una valoració en funció d'un preu estàndard de monitor, tenint en compte ja el seu salari brut i una part que portaria l'empresa o l'entitat, si es posaven d'acord qui seria, al final va ser l'empresa, que coordinés totes les inscripcions. I aleshores, un cop teníem definit el cost de cada grup, el que fèiem és dir, cada grup ens costa, ja us dic ara, així de memòria, 33 euros la sessió. Per tant, vam dir,
quants nens necessitem perquè això sigui factible? Doncs, a veure, a partir de quin preu d'inscripció ho establim? Doncs en la mateixa proporció que estaven fent les activitats extraescolars. Si una activitat de patinatge ara en aquest moment costava 28 euros al mes, doncs una activitat a la setmana, havien de programar per setmanes, una activitat per setmana volia dir que les famílies havien de pagar 6,5 euros. Quants nens necessitem? I vam establir un mínim de 5 nens per posar en marxa els grups bombolla. I a partir d'aquí vam passar al següent punt, que és, molt bé, tot això va ser, com podeu suposar, no successivament, sinó alhora. Vam definir els espais, vam definir les activitats, amb aquesta visió que us plantejava, les activitats molt variades, introduint diferents monitors, diferents material que potser no s'estava utilitzant, s'utilitzaven les classes d'educació física, però no s'utilitzaven les activitats extraescolars, i la visió organitzativa tècnica, podríem dir, va ser molt ampla. La selecció del monitoratge amb la línia que abans he comentat, però sobretot allò entrant al detall. A veure, dels nois que ens venen a fer futbol, ostres, si hem d'escollir algú, qui es pot adaptar més a aquesta perspectiva de que no vingui només a fer, no sé, un entrenament de futbol, sinó que tingui aquesta visió més àmplia. I aleshores, doncs, vam fer tot aquest procés d'això. I l'altre aspecte molt important va ser determinar la graella, establir la graella. I com vam determinar la graella? Doncs anem a veure els dies d'oferta que hem de fer. Aviam, quants dies oferim i quins dies per cada grup? Això va ser una feina també d'unes quantes hores, no? Perquè es va fer en funció de, a veure, quins són els nens de primer o de segon o de tercer que venen a l'activitat del dilluns, o del dimarts o del dimecres. Quins dies venen més? Doncs el dilluns i el dimecres. Doncs els de primer els oferirem una oferta de dilluns a dimecres. I amb això es va establir una graella, que veieu aquí, on tots els grups tenien una oferta, tots els grups menys P3, perquè hi havia una participació molt petita d'entrada i era lògic. Vull dir, perquè a l'octubre, quan arriben els nens de P3, encara no saben què es volen apuntar. Doncs menys P3 i de sisè, que hi ha molt poca participació també perquè ja fan moltes activitats a fora, doncs tots els altres grups tenien una oferta de 2 dies a la setmana i vam deixar el divendres, que normalment tenim molt poca participació a les extraescolars, doncs per si hi havia més demanda ho vam deixar obert. El resultat va ser, fixeu-vos, que vam oferir entre dilluns i dijous 23 grups, i es van emplenar 21, vam obrir 21. Per tant, un èxit enorme. El divendres, no, el divendres vam oferir 15, perquè eren per tots els grups els que volguessin, i només van ser 2 els que es van dur a terme. Però el nivell de participació, diguem-ne, dels grups bombolla va ser gran. Aleshores, amb tot això, vam dir, amb aquella visió de donar-li un cos, vam elaborar un logo, que ja l'heu vist per aquí, i vam informar i vam fer difusió a les famílies. Aleshores, la manera d'informar també va ser molt pensada, en el sentit que donarem aquesta informació que potser algú de vosaltres l'haurà vist, de dir que sigui molt esquemàtica i que faciliti a les famílies la visió del que estem oferint. I després vam establir un mètode d'inscripció basat en un formulari de Google, que el vam obrir el dimecres i el vam tancar el divendres. I que entre el dissabte i el diumenge següent vam estar fent el seguiment de la inscripció com aquell que segueix el Festival d'Eurovisió. És a dir, a veure, quants en tenim ara aquí a P3, quants en tenim a P4, ja podem obrir un grup, ja podem obrir 2. I la perspectiva va ser brutal perquè aleshores el diumenge a la nit els hi dèiem a les famílies que ja començaven el dilluns i que ja tenien l'oferta organitzada. Clar, les famílies van agrair moltíssim la rapidesa amb l'organització i que la setmana següent, que només estiguéssim una setmana sense fer activitat. I per reforçar tot això, reforçar la marca, vam fer una campanya molt activa d'informació als medis de comunicació. Vam fer aquest escrit per adreçar-ho als medis de comunicació i van respondre diversos medis que ja es van presentar a la segona setmana.
La segona setmana ja estàvem a la fase ja de la posta en marxa. Clar, el primer dia se'ns presenta, hi ha un periodista del País i se'ns presenta a la televisió de Barcelona, BTV. Podeu suposar que això, per la pròpia cohesió de l'escola, de les famílies, etc., va representar un èxit absolut per la proposta de Coviesport. Però a la vegada això va representar també que sortís a fora del carrer la nostra oferta. Vull dir, veieu que també a través de les xarxes va sortir la informació. Fins i tot l'empresa, aquella que inicialment dèiem que no sé què, després va estar supercontenta i superactiva i utilitzava també dintre la seva xarxa. I aquestes són els diversos medis de comunicació que vam fer. L'altre aspecte que també ens va semblar important era no només els medis de comunicació, sinó un cop havia sortit els medis de comunicació, fer difusió a altres entitats i institucions per donar la visibilitat que era possible una alternativa i a la vegada, com que ens va retornar demandes d'altres escoles, vam fer assessorament a diverses escoles. La qual cosa, això, ara aquí ho teniu, veieu a l'esquerra la difusió d'altres entitats i institucions que es va fer a través de contactes personals i contactes institucionals. Per tant, totes aquestes, aquí es veu Consell Esportiu de Sabadell, doncs totes aquestes, almenys per part nostra, van estar contactades i informades. Sabem que d'altres van ser, però això ja no ho vam controlar nosaltres. I després vam fer un assessorament directe a altres escoles. En concret, en vam fer un assessorament a 7 escoles. Hi havia 4 de Barcelona, una de Badalona, una de Manresa i una de Sant Vicenç de Montalt. D'aquestes 4, les primeres que es van posar en contacte amb nosaltres, que per tant era la segona setmana nostra, van estar a temps d'organitzar l'oferta durant la nostra segona setmana i posar-la en marxa a la tercera. Aquí veieu un exemple de l'oferta que vam fer. Clar, nosaltres, després de donar-los tota la informació, tot el material i tot el que jo us estic ensenyant i comentant, també els dèiem, home, si poseu Coviesport ens fa il·lusió per la marca. Dic, ara bé, entenem perfectament que vulgueu posar el vostre nom, faltaria més, no? I algú, per exemple, a Manresa van posar Covijoc, a l'escola Fructuós Gelabert van posar Fructus Mou, a l'escola Pit Roig van dir fem bombolles, vull dir, cadascú va buscar una imatge de marca, però totes agraïen públicament l'assessorament de l'Escola del Mar per ajudar-los a organitzar això d'una manera molt ràpida. I, bueno, un èxit participatiu enorme ja la primera setmana, un èxit participatiu perquè fixeu-vos que en alguns grups bombolla la participació va arribar gairebé al 90%. O sigui, teníem 1, 2, 3, 4, 5 per sobre del 80, 2 més per sobre del 70, sí? És a dir, que els de P3 són els més petitons, els que els hi va costar més, però està molt bé, perquè aquí participants, si sumem els 2 grups bombolla, teníem 5 i 4, quan a les activitats extraescolars el mes d'octubre només hi havia 3 nens de P3. Per tant, doncs, l'aspecte era molt positiu. I aquí vam detectar una altra cosa molt interessant, que era que ja us dono les dades finals, també. Les dades finals van representar que es van incorporar 45 nens o nenes nous a l'oferta de Coviesport que no feien activitats extraescolars amb nosaltres, o sigui, a l'escola. Que aquí ho atribuïem a dos aspectes. Un era que no feien activitat amb nosaltres perquè ho feien a clubs, per tant, raonable. Però un altre era no feien activitat extraescolar per la por. I el fet de fer-ho un grup bombolla els hi va donar seguretat. I un altre tema també curiós, interessant, que 22 nens, nenes, i jo diria majoritàriament nenes, però hi havia 8 nenes de patinatge que feien activitats extraescolars,
no van participar a Covia Esport. Sí? Clar, i aquí hi havia entre altres possibles qüestions, hi havia una que ens va cridar l'atenció, no? Que era la de dir, jo si no faig patinatge o jo si no faig futbol, això no m'interessa. No? Però el que sí que va ser cert és que la següent setmana l'èxit que havia representat la primera ja va representar que alguns nens o nenes aquí volguessin apuntar-se. Vaig acabant ja per donar temps al debat. La setmana 3 i 4 ja és la continuïtat d'això. I la continuïtat d'això hi ha un aspecte interessant que era el fet de dir, a veure, s'ha acabat la setmana, però clar, s'ha acabat la setmana, fem balanç de la setmana, però ara què fem? La setmana que ve ens han dit que hem d'estar iguals. Doncs què vam fer? Tornem a fer la inscripció una altra vegada? No, vam fer reinscripció. És a dir, dieu-me només si voleu continuar o no amb l'activitat que ja teníeu. Per tant, un qüestionari només de si vols continuar sí o no. I la continuïtat va ser gran. Va ser gran, però ens vam trobar aquí amb el primer problema on vam veure que el sistema funcionava, perquè va haver-hi el confinament d'un grup. El confinament d'un grup que, a més, feia 2 sessions a la setmana, de dijous i de divendres, i en aquest cas aquest grup no va poder fer la setmana 3 i la setmana 4, la qual cosa ens va baixar, per tant, al final, el nivell de participació. I vam acabar la setmana 3, no sé si us recordareu, amb un caos absolut de les normatives de salut, perquè, clar, era el dijous, era el divendres que es deia que hi haurien canvis, que es plantejaria que si les extraescolars, sortia pels vells de comunicació, els extraescolars només es poden fer amb 6 nens. I al final no se sabia el que es feia, el que es podia fer, i la normativa i tot, i que també calia esforços per interpretar-la, va sortir dissabte. La qual cosa vam decidir que nosaltres mantindríem una setmana més Covia Esport. I vam passar a la setmana 4. La setmana 4, perdoneu, la setmana 4 posa aquí, no, la setmana 4, setmana 3, perdoneu, setmana 3. La setmana 3 d'activitat. Aleshores, clar, aquesta va ser la darrera setmana i aquí ja va haver-hi un plantejament curiós, que era la demanda de les famílies, de dir, d'algunes famílies, de dir, sobretot d'infants de P3, que ens deien no podem seguir fent Covia Esport. I, clar, la resposta, no creieu, va haver-hi discussió a la comissió d'extraescolars, i forta, perquè hi havia gent que valorava molt, molt i molt bé, tots ho valoraven molt bé, que l'experiència, però, clar, hi havia una qüestió que almenys jo en aquest cas vaig posar sobre la taula, que era les empreses i entitats que havien participat amb la condició de que això era temporal fins que tornés les extraescolars i, a més, no havien participat cobrint només les despeses exclusivament del monitoratge. O sigui, no havien tingut cap tipus d'ingrés extra, això, excepte el que representava una misèria per la gestió, diguem-ne, de cada grup. La qual cosa, davant, vaig fer números i vaig veure que cada setmana de Covia Esport per nosaltres anava molt bé, però les empreses i les entitats per cada setmana de Covia Esport perdien al voltant d'uns 2.000 o 2.500 euros d'ingressos. Per tant, doncs, això calia tenir-ho en compte també. Bé, balanç participatiu final. Molt contents. Aquest 67% de participació que us comentava que vam tenir la primera setmana, després va baixar les altres 2 setmanes pel que deien del confinament, però ens vam mantenir en una situació, jo crec que molt bona. Un sentit de pertanyença de la pròpia escola al projecte Covia Esport i, per tant, de sentir-lo molt propi i d'identificar-lo. Una sensació també, que us deia abans, que crec que és molt important, que estem preparats per qualsevol moment en què això sigui necessari
i que, a més, doncs, també vam veure que el balanç econòmic, al marge d'això que us he comentat, doncs no van haver-hi pèrdues, és a dir, vam poder-ho fer això cobrint les despeses i mantenint el sou no de 18 monitors, sinó de 23. Per tant, el resultat final, excepte per aquesta part, diguem-ne, econòmica de les empreses, però que també els permetia no haver de fer gestions d'ERTEs i coses aquestes, o d'ERTOs, doncs crec que era positiva. I bé, jo crec que m'he allargat una mica del que teníem previst. 5 minuts, havíem dit, no, just, hem començat i 5, Sònia, havíem dit 1 hora, i ja ho deixo ja aquí per les preguntes, intercanvi d'opinions, el debat, el que vulgueu. Moltes gràcies, Joan Carles. No sé si hi ha alguna pregunta, si no m'estrenaria jo fent-te una pregunta. A mi m'ha desaparegut d'aquí de les icones la maneta per aixecar i poder donar torn de paraula, però ja que estic aquí amb el micro, aprofito. Jo el primer que faria, Joan Carles, és donar-vos l'enhorabona per aquesta visió que té l'Escola del Mar i aquest tarannà de posar les persones al centre, ja sigui l'alumne, ja sigui el proveïdor o els monitors, que tenint aquesta visió davant d'una situació del tot desconeguda per tothom us ha fet reaccionar per protegir a les persones i això penso que és bàsic. Jo et volia preguntar, en el nostre cas, quan això va passar de dir aturem les activitats extraescolars, en molts casos hi havia iniciatives tant de les empreses que gestionen extraescolars com de les pròpies AFAs que ens deien, seguiríem, però és que des de direcció se'ns han posat les primeres traves que protegim l'horari lectiu i tot el que més queda ajornat. Com ho veu fer vosaltres en aquest cas? Perquè nosaltres detectàvem que en el nostre àmbit els primers que operaven, i no podem dir res perquè era una situació desconeguda i els directors dels centres docents havien de garantir allò bàsic, l'horari lectiu, però sí que detectàvem que, malgrat hi haguessin ganes dels diferents actors, hi havia una trava principal que era direcció. Jo diria que, evidentment, cada escola és un món i, clar, no es poden donar receptes per cada escola, però, en el nostre cas, el que va funcionar va ser definir una proposta d'una manera molt clara i concreta. I la comissió d'extraescolars, a partir de l'1 de novembre, quan fèiem aquella valoració de que no podíem continuar, on estàvem el divendres d'aquella setmana era sobre què fèiem, si fèiem algun grup bombolla excloent amb algun nano o no. Estàvem aquí encara, sí? I entre el dissabte i el diumenge vam definir el projecte i li vam donar sentit. I al definir el projecte, aleshores, la mateixa directora, que a més és que en el nostre cas la directora de l'Escola del Mar és que és una crac, i aleshores, vull dir, per això dic que depèn molt de cada escola, no? Però, clar, que forma part de la comissió, el diumenge a la tarda, doncs, el presentar la proposta i el veure-la estructurada i coherent i què és el que s'havia de fer, el que en 5 minuts, o sigui, va ser una de les reunions més operatives de la comissió d'extraescolars. Endavant, això. Què s'ha de fer? Vinga, la professora d'Educació Física, la coordinadora, es posen a mirar les activitats i allò. Ens trobem demà per a fer la valoració. És a dir, que va ser el motor va ser creure en alguna cosa que era factible. Home, van haver-hi moments de crisi, perquè el dilluns al dematí, quan ja havíem aprovat tot això, la primera reunió amb l'empresa, els truco i es veuen reticents, parlo al final amb el màxim responsable de l'empresa per la tarda i li dic, escolta'm, jo he fet números. És molt important tenir la iniciativa també en aquest sentit, i aleshores dic, jo he fet números i els meus números em porten aproximadament al voltant d'uns 30 euros al grup, al cost d'un grup. Feu números vosaltres i digue'm què us surt a vosaltres. L'endemà al dematí, el dimarts al dematí, em diu, ens surt a 60. I dic, hosti, no ho podem fer. Això és impossible, no?
El que passa que entre que ho havia comptat malament, entre l'estona que vam estar parlant, entre que no sé què, entre alguna cosa que no havia entès bé, etc, al final vam arribar als 30. Sí? I clar, però va haver-hi moments que dius, tens tot això dissenyat, però si no tinc monitors, perquè l'empresa no me'ls deixa. Teníem alternatives, també. També l'alternativa era, bueno, doncs agafarem tots del club de judo, saps? Que estan fent cua perquè el club de judo té tots els seus monitors que van a altres escoles que ara no tenen feina, saps? És a dir, que podíem tenir alternatives, Però, bueno, clar, evidentment va haver-hi un moment. Però per la pregunta que tu planteges, jo crec que el que és més important és el motor que tira d'això. Aquell que agafa i diu, això ho veig clar, aquesta és l'estructura. Llavors, què va passar amb les escoles que van contactar amb nosaltres? Que ho van tenir molt fàcil, perquè hi havia un motor que era alguna persona de la comissió d'extraescolars, alguna persona de l'AFA, que va veure allò, va veure una oportunitat i gràcies a res, al full aquell que vam repartir i vam fer difusió de com estava estructurada la Covi Esport, només amb això i 2 hores d'assessorament telefònic, les escoles ho van posar en marxa també en una setmana. És a dir, el que és determinant és tinc un model que o bé me l'invento o el puc copiar, i aleshores va ser aquí quan també vam decidir de fer-ne una mica més de difusió per si algú més el volia copiar. Tinc una idea, defensa-la i endavant. Exacte. Lluita per ella. Perquè, a més, clar, hi havia tants elements a favor de la idea, no? Quan tu dius, l'alternativa quina és? O sigui, nosaltres proposem això. Quina és l'alternativa? Empresa, quina és l'alternativa? Que no treballareu. Quina és l'alternativa pels nostres nens? No faran activitat física. Quina és l'alternativa pels nens que van als clubs i que no estan fent activitat extraescolar? Doncs que no faran absolutament res, tampoc. És a dir, hi ha tants arguments a favor que dius, no et preocupa, això em sembla que és possible, cal feina, cal la feina d'organitzar-ho, evidentment. Gràcies. Tenim el xat? No sé si hi ha una pregunta. Sí. Ona, la vols fer tu mateixa? Sí, jo no he obert el xat, ho dic per si tu, Sònia, si hi ha alguna qüestió i tal, m'ho pots gestionar tu i així... Sí. Ona, no sé si prefereixes fer-la tu, en tot cas, si no la llegeixo jo. La llegeixo. La persona que s'ha coordinat amb els proveïdors forma part de la comissió d'extraescolars, Joan Carles? Sí. Servidor. També és veritat que un cop feta tota aquesta primera connexió, que crec que és la que li correspon amb l'AFA i li correspon a la comissió, en aquest cas a la comissió d'extraescolars, és molt important llavors el paper, en el nostre cas, de la coordinadora, que és la que ha d'acabar de filar prim, de parlar amb aquells, amb els altres, amb l'empresa, amb el club de judo, amb el club de futbol, etc, per dir-los, mireu, necessitem aquests monitors, necessitem aquestes hores. Nosaltres vam ampliar també a monitors del menjador, perquè els monitors del menjador que tenien un perfil, i ara, si voleu, també podem parlar del perfil dels monitors, que és un tema apassionant, però un perfil molt de lleure també, doncs, clar, eren perfectes per la proposta de Covi Esport també. Per tant, vam ampliar-ho en aquesta línia. Tenim una paraula demanada del Raül Brito, de l'Ajuntament de Mataró. Endavant, Raül. Hola, bona tarda. Joan Carles, primer, abans de tot, agrair-te... Un moment que està... Això de tenir família aquí al costat, se sent tot. No, abans de tot, agrair-te l'exposició. Ha sigut un gran exemple i un model, jo crec, a seguir. En aquest sentit, si de cas faig una miqueta de pinzellades a Mataró, en la qual treballo com a tècnic en la direcció d'esports, dir-te que, allò en el moment de la Covid comences a pensar molt de quina forma les teves preocupacions, que és màximes com a tècnic, és de dir,
de quina forma poden fer activitat esportiva els nanos, que no es quedin a casa, de quina forma es poden desenvolupar en un estat de pandèmia en el qual doncs, pràcticament el confinament era la paraula clau en aquest sentit, de quina forma es podia trencar aquesta paraula i pensant doncs, en aquells moments ràpidament i ho van acceptar la resta de companys de la direcció d'esports, vaig crear un grup de treball sobre tema d'esport escolar i jocs escolars. I una de les preocupacions era aquesta. O sigui, tot el model que has exposat ho anava seguint perquè pràcticament des de Mataró, en alguns exemples d'algunes escoles amb una miqueta més de retard, aquí la immediatesa va costar una mica més, van portar a terme, no? O sigui, els números cantaven, algunes escoles podien fer-ho perquè tenien més d'una línia, les que no podien tenir una línia o perquè en el lloc geogràfic on estaven situades doncs no tenien tantes possibilitats econòmiques, no es podia fer, però en definitiva va haver-hi aquesta preocupació. Jo em trec el barret davant d'aquesta immediatesa, en veure aquesta oportunitat que és molt important. Tenir aquesta visió és importantíssim per anar desenvolupant. Evidentment, hi ha més hores que jo que sé, gastades amb aquestes històries perquè, en definitiva, el tema voluntariat és el que és i és el que tenim i un model estable tampoc no el tenim. O sigui, el temps gratuït no existeix. Jo només posar-te un exemple que l'altre dia en les reunions que estem fent de forma quasi setmanal, algunes setmanes han fallat, algun tipus d'activitat que s'ha desenvolupat en escola. Quan tu explicaves el fet de crear aquests grups bombolles i utilitzar totes les escoles, tota l'escola per desenvolupar l'activitat, a mi va cridar molt l'atenció com vam exposar un company, no? I en definitiva va ser també una miqueta d'encert per evitar aquesta preocupació que tenen els pares en quant al desenvolupament d'una activitat. Han arribat a un punt, aquesta escola que va exposar això, de fer una activitat d'escacs. Imagineu-vos una activitat d'escacs que jugues cara a cara contra una altra persona. Com ho fas? Doncs es fa. I d'una forma senzilla. Quins són els elements que tenim? La barrera, diguem, del tapaboques, no? L'altre element és la distància. Doncs mantinguem la distància. I es mantenia la distància. O sigui, era crear una taula, un tauler del joc, en el qual a 1 metre de distància del tauler es trobava els dos contrincants. Per tant, es mantenia 2 metres de distància, tranquil·lament. I en el moment que es tenia que fer la jugada, doncs, entràvem en aquest tercer element de seguretat que era la protecció de les mans. Llavors, la protecció de les mans com es feia? Un s'aixecava, feia el moviment de la peça, tal i qual, i quan hi havia el moment de matar una peça, qui és el que movia aquesta peça? La movia i la recollia el company contrari. Llavors, al reinventar-se, a l'adaptar, al tenir imaginació, la immediatesa, la rapidesa, etc., són factors que hem de tenir de forma molt constant per tirar endavant les activitats extraescolars. Moltes vegades ens falten recursos, evidentment, però la imaginació és importantíssima en aquest sentit. Completament d'acord, Raül, completament d'acord. Jo voldria afegir 2 coses, a veure si... Una, encara relacionada amb el que abans m'has preguntat, Sònia, del tema una mica tornant al tema del motor, no? El tema del motor, de com es pot posar en marxa una cosa d'aquest tipus, no? I jo crec que evidentment nosaltres ho vam posar en marxa per les circumstàncies i per l'energia, el dinamisme de la pròpia escola, no? Però, clar, és susceptible de posar-se en marxa des de moltes perspectives, no? És a dir, una empresa pot posar en marxa això si té aquesta energia. Un consell esportiu pot posar en marxa un projecte d'aquest tipus si té aquesta energia. Un ajuntament pot posar-lo en marxa. El que passa que els ajuntaments probablement són massa lents i abans no has fet les reunions corresponents a això, t'ha passat l'etapa de confinament, no? Però, per exemple, el cas de Manresa, de l'escola Manresa m'ho van demanar des de l'escola, però clar, com que els hi oferia
les activitats escolars una empresa com a proveïdor, el proveïdor de l'empresa va agafar el model i aquell model el va estar exportant a altres escoles. Sí? La qual cosa vol dir que un cop ja tens un model que pot funcionar, et pot ajudar. I l'altra cosa que volia comentar, que no ho he dit i crec que era interessant, m'hi has fet pensar tu quan has comentat el tema de les CACs, que Covisport també tenia una característica molt peculiar de cara als nanos, que també els apassionava, sí? Que és, els nanos no sabien quina activitat farien ni quin monitor tindrien. És a dir, quan arribaven deien, ostres, em toca la de circ. Hola, jo no he fet mai circ. Però és que potser la de circ et feia un altre tipus d'activitat. Sí? És a dir, que era una sorpresa permanent, no? Allò, he anat a la pista, hola, doncs avui m'ha tocat futbol, no? I aquest element era molt interessant. I nosaltres vam optar, i jo no soc partidari amb activitats esportives, però l'escola ho té com a criteri, que per tot el tema de seguretat, que la mascareta estaria present a totes les activitats esportives. La qual cosa, doncs, clar, algunes activitats que representen allò, un esforç físic una mica més considerable, doncs això sempre és feixuc per la canalla, no? Però, bueno, estem on estem i estem en aquesta situació que això s'ha de tenir un criteri i en aquest cas manar a l'escola. Joan Carles, tenim 3 preguntes al xat, que les faré una a una, però molt ràpides. L'Aro ens demana si la coordinadora d'extraescolars és personal contractat de l'AFA. Bueno, la nostra coordinadora, que també, quan parlo també de la problemàtica de l'organització de les extraescolars, passa també pel fet que aquesta persona és una persona clau. La persona que coordina és una persona clau. Per això, en l'esquema aquell del sistema, l'he col·locat a dintre, juntament amb els monitors. I, clar, la qüestió està en qui contracta aquesta persona i quina possibilitat de continuïtat laboral té aquesta persona. Nosaltres, en aquest període, hem tingut 3 persones de coordinació. L'última ha estat 3 anys, ha fet una feina fantàstica, ara en tenim una altra persona nova. Aleshores, la contracta l'empresa proveïdora, no el club, l'empresa proveïdora que ens ofereix diverses activitats, hip-hop, etc. Però contracta a la persona que nosaltres diem i amb les condicions econòmiques que nosaltres fixem. I les condicions econòmiques que nosaltres fixem venen donades per un canvi que vam fer en l'establiment del model, que vam incorporar un pagament afegit a la inscripció per pagar el sou de la coordinadora. És a dir, que les inscripcions tenen un petit percentatge que recapta l'empresa aquesta, que és la que serveix per pagar a la coordinadora. Per nosaltres és molt important que la coordinadora estigui integrada dins la dinàmica de l'escola. Digues, Sònia, perdona. Sí, perdona tu. El Javi ens pregunta si a Barcelona és normal que el professor d'educació física formi part de la comissió d'extraescolars i fins i tot la directora, que això és una novetat per ell, que no ho havia vist mai. No, això depèn de cada escola i, clar, va haver-hi una època, i tu des del Consell ho sabeu molt bé, i tu, Sònia, també particularment, que va ser quan tota l'època de més esplendor del Pla Català de l'Esport a l'Escola, on va haver-hi tota una iniciativa de recolzar econòmicament a les escoles perquè els professors d'educació física s'incorporessin a l'oferta d'activitats extraescolars. Però, clar, això en època de vaques grosses va anar a funcionar molt bé. Quan van acabar les vaques grosses i van venir les primes, doncs, cada escola s'ha organitzat com ha pogut. En el nostre cas, sí, perquè la directora de l'escola té molt clar que les activitats extraescolars estan al servei del conjunt de la comunitat educativa i la professora d'educació física perquè és una crac la que tenim. Tenim una última intervenció del Dani Robles, que precisament és un dels coordinadors del Pla Català, que tenim a una dels nostres centres. Saludo al Dani. Dani, no sé si la vols fer tu, la pregunta. Sí, fes-me-la tu, Dani. Hola, Joan Carles. I hola a la resta.
No, la pregunta simplement anava per... Bueno, ja n'hem parlat i ja t'he donat l'enhorabona en petit comitè, ho faig públic. No, simplement la pregunta era si al final s'ha valorat, vist l'èxit, que Covisport fos una proposta de tot l'any en previsió del que, segons diuen, ha de venir després del Nadal, segons el que ha de venir. Més que res perquè la realitat, si més no la realitat del centre on jo hi soc, és que hi ha un element, com penso que a tot arreu, que és la por, i contra la por és difícil lluitar, i tu bé que ho has comentat, de que potser aquest increment de pràctica esportiva anava per aquesta doble via, no? La via de la pràctica esportiva federada que es trobava aturada, i la part de que la gent veia més seguretat en un tipus de pràctica esportiva organitzada d'aquesta forma que no pas com estava fins ara. Aleshores, doncs, si s'ha valorat allargar-ho durant tot el curs a expenses d'això, no? D'aquesta valoració. Mira, Dani, la valoració, com abans comentava, era que quan va acabar Covisport hi havia un plantejament de continuem. Alguna gent insistia molt en el tema de continuar amb Covisport, no? El manteniment econòmic de petits grups és complicat i aleshores no podies mantenir Covisport si no t'obliguen per raons legals, per la situació sanitària. És a dir, que si la situació sanitària obliga, tenim muntat això una altra vegada. Però sí que va deixar un poso de dir escolteu, això ha funcionat molt bé i no sabem com serà el futur, replantegem-se amb temps suficient com organitzem les extraescolars el curs que ve. Això sí que va deixar un poso en aquest sentit. Tenint en compte que, clar, juguem una mica amb alguna petita part de trampa a Covisport, que eren aquells nens que comentava abans, que s'incorporen al sistema esportiu a través dels clubs i que per tant, no hi hauríem de comptar amb ells, amb una proposta en aquest sentit. Però s'ha obert una línia de reflexió interessant, però no immediata perquè no ens semblava ètic de cara a les empreses que també tenen les seves necessitats. Faríem l'última pregunta, que és del Marcos, de l'Escola Pilarín Vallès. Marcos, la vols fer tu? Bueno, com vulgueu. No sé si em sentiu bé. Sí, Marcos. Sí, molt bé. Sí? Bueno, mira, jo soc el coordinador, en aquest cas, del Pla Català i mestre de l'escola. I nosaltres sí que aquest curs ens hem trobat amb moltes dificultats fins i tot per engegar-les, sobretot aquesta por que hi havia instal·lada en aquest cas a la direcció, amb molts requisits per poder-ne fer les activitats que ens van fer impossible començar. I un d'aquests requisits era mantenir la traçabilitat al mínim i, per tant, ens demanaven que el monitoratge hagués de passar per molts postgrups, que ho complicava tot moltíssim. Llavors, sentint la vostra xerrada, tot el que heu explicat, que per cert m'encanta tota la feina que heu fet, clar, jo he entès que el monitoratge anava rotant pels diferents grups. I clar, un dubte que se m'ha passat és si vau posar un límit de grup per monitor o directament aquesta possibilitat ja no calia que la complíssiu. No la vam ni valorar perquè entrava amb la dinàmica de la mateixa escola, que també hi ha a les classes dels grups bombolla, hi ha la seva mestra, però hi ha altres que intervenen també. Per tant, creiem que la traçabilitat estava garantida des de la perspectiva de tenir controlat qui havia fet l'activitat i qui l'havia dirigit, i que això permetia desenvolupar la traçabilitat. D'acord, gràcies. Gràcies, Marcos. Joan Carles, conclou tu la xerrada. Envia'ns a sopar. Doncs ja està, anem a sopar tots. No, repeteixo, reitero l'agraïment per la invitació. Espero que aquestes dues idees que he plantejat de tenir un pla estratègic de les activitats extraescolars i saber reaccionar amb alguna proposta determinada hagin quallat i res més. Vull dir que si algú necessita alguna cosa en concret i vol més informació més concreta,
pot contactar amb mi, jcburriel@hotmail.com, i estaré encantat d'atendre-us, que ara, com a jubilat, tinc una mica més de temps, no gaire. Tampoc no us passeu, que no tinc gaire. Amb un fill de 8 anys no es té gaire. Molt bé. Gràcies, Joan Carles. Gràcies a vosaltres. Adéu a tothom. Adéu, bona tarda. Adéu, adéu. Adéu. Adéu, bona tarda. Gràcies.